És moltíssima la ciutadania que s'ha bolcat amb els afectats de la Dana al País Valencià. Cada vegada són més les iniciatives solidàries que sorgeixen al voltant. I avui volem fer-nos ressò d'un concert benèfic que es farà precisament demà dissabte a 2:15 de la nit a la Sala Ibèria per ajudar precisament a les persones afectades de la Dana a través de la Fundació Horta Sud. Els encarregats d'organitzar i els autèntics protagonistes d'aquesta iniciativa solidària són els The 40 Bulldogs. I avui tenim amb nosaltres el seu vocalista, l'Òscar Daza. Òscar, molt bon dia. Bon dia. Què tal, com estem? Pues molt bé. Sí? Animat, no?, per fer aquest concert i posar el granet sempre de sorra. Sempre. Ens engresca moltíssim quan toca fer concerts. No en fem molt sovint. I els agafem amb moltes ganes. I ja el teníem planificat abans de l'event. Era un concert que ja teníeu previst, sí, en agenda, eh? Ja teníem bastantes entrades venudes i vam tenir un assaig, el primer assaig després de l'Oda de la Dana, i estàvem una miqueta consternats i vam estar parlant de tot el que va passar, no? Perquè de fet tu penses, hòstia, em pot passar a mi? I tant. És que aquí a prop del riu, no? I vam dir, bueno, hem de fer alguna cosa. I vam dir, com participem? Doncs pues mira, donem els beneficis, busquem una bona associació, una bona fundació on que tingui un bon projecte on deixar aquests diners, i bueno, i som-hi. Vam fer el canvi, vam informar a tothom i aquí estem. Molt bé. Quin paper creus que juga la música en moments de crisi i de recuperació, no?, com el que està fent ara mateix el País Valencià? Bueno, la música és cultura, i la cultura en aquests moments sempre hi és present, no? En tota la seva forma. Ho va ser també durant la pandèmia. Clar. La música ens va salvar en moltes ocasions. Hi ha moltes cançons, no? Em sembla que l'altre dia estava veient per la tele un documental sobre una cançó que era Pàtria i vida, no? O sigui, la música pot canviar. I pot ajudar a canviar la vida de les persones. Nosaltres no ho farem perquè som molt petitons, però com a conjunt, com a col·lectiu, la gent de l'art, la gent de la música, en podem fer perquè es visibilitzi, per ajudar i, bueno, i per que molta gent pugui participar en aquesta reconstrucció gaudint d'allò que li agrada, no?, que també és la cultura. Molt bé. Let's go party. És tota una declaració d'intencions, això? Sí, exacte. Sí, està claríssim. La gent que ve aquí no ve a un concert, ve a una festa. I quan compra l'entrada, un dels punts que hi ha a l'entrada és compta quina roba portes. Porta bambes, perquè aquí vens a ballar i a cantar. No, la gent que vingui aquí a pensar que quedo assegut s'ha equivocat de puesto. Sí, ha d'anar a un altre tipus de... Molt bé, molt bé. Abans fora d'antena et preguntava quin tipus de música fèieu i me l'has definit amb una etiqueta curiosa. Ja sé que no us agrada que us etiquetin els músics, però m'ha fet gràcia això de covers canalla. Sí, sí, cal etiquetar. En el fons cal etiquetar perquè la gent entengui, no? Perquè en el fons som un producte. Jo som una persona que vinc del món del màrqueting, ¿vale? I els productes s'han de vendre. I hi ha molts grups que fan covers. Clar, i ara el que es ven és el que dic jo, el formato McDonald's. És a dir, que tu vas i compres allò que saps com sona, no? Llavors, els covers que són d'un grup, com tu saps quines cançons escoltaràs, és molt més fàcil dir, pues, m'agrada i vaig a veure'l. Llavors, quan tu dius, jo faig covers, vale, generes incertesa. Què trobar? I això frena la gent a consumir. I per això nosaltres publiquem molts vídeos del que fem, perquè la gent vegi, a més són vídeos que no són gravats per nosaltres, la gent veu el que cantem i com la gent que hi ha s'ho està passant bé, com ballen, com canten, com participen, no? Que és la idea. I per això fem això dels covers canalles. I a més el que et deia, enmig d'una cançó et fiquem una altra, però sense que te n'adonis, no? Estem fent el Superstition de Stevie Wonder i et fiquem la Macarena, per exemple, no? O el Sex Machine. O estem fent el Sweet Home Alabama i ficàvem el Pavor Real i després el Lightning Spirit de Nirvana. Ens agrada molt aquesta mescolança i, a més, jo sóc una mica friki. I aquest factor sorpresa, no?
de no sí. saber ben bé quina serà la següent. I a més jo tinc un problema personal, i és que sóc molt d'improvisar. Ah. I la música no s'ha de fer. Però bueno, de tant en tant... En el món del jazz sí. En el jazz sí. Per què no, amb els covers? Però amb un concert que ho tens tot preparat ja m'he portat més d'una bronca, no? Perquè... Per part de la resta de companys, sí, no? Sí, perquè me paro allà al mig de l'escenari i poso a fer un mariachi, perquè m'agrada molt. Ja. No? I a més, veus que la gent està engrescada, està en calent... I clar, tu et vens amunt. Hòstia, t'acompanyen, no? I posen a cantar tu i veus allà a tothom, con dinero y sin dinero hago siempre lo que quiero, porque mi palabra es la ley, no? I dius... I ho està cantant una de 16 anys i una altra de 70. Sí, sí. Perquè ve de tot tipus, no? Molt bé. I com va sorgir la idea de fer versions de cançons? Perquè no sé si sou músics professionals, si sou una mica autodidactes... Bueno, hi ha una mica de tot, vale? Hi ha algú que ha sigut professional. Però al final no et guanyes la vida amb això. Llavors, cadascú té la seva feina. Si és cert que portem junts molts anys... Jo, per exemple, porto al grup més de 8 anys, el que menys porta 4, però els fundadors, per entendre'ns, porten més de 15 i de 17 anys, em sembla. Vale? Al final, som un grup d'amics que ens ajuntem, és com anar al psiquiatre, fer música. Sí, quan feu estàs... teràpia? Sí, és teràpia. Teràpia en grup. Quan estàs a la sala d'assaig, muntem unes festes. Bueno, algun vídeo ja gravat a l'Instagram, se'ns en va la olla. I de vegades agafem cançons i les intentem fer o destrossar, segons com es miri, i ens ho passem bé, no? I això fa anys, cadascú també anava fent el seu pinito, ja havia alguns concerts, però vam dir, escolta, això ens ho passem tan bé que li hauríem d'ensenyar a la gent. Va ser així, eh? I vam començar amb la pandèmia. Vam fer un concert just en acabar la pandèmia, érem 180 en aquell concert, ens ho vam passar tan bé que vam dir, escolta, això li hem de donar continuïtat. I cada cop venia una miqueta més de gent, cada cop una miqueta més de gent, cada cop una miqueta més de gent, i ara per aquest concert ja estem a la vora dels 400. No ens queda gaire per acabar d'omplir la sala Ibèria, que és un tros de sala, eh? I bueno... Molt contents. Molt bé, molt bé. Això de reinterpretar la música d'altres artistes i fer-ho d'aquesta manera, no sé si algun artista s'ha posat en contacte amb vosaltres. No. Sí, no, eh? No. Per sort, per sort. S'ha posat en contacte amb nosaltres algú que treballa amb grups de covers, no? I m'ha dit, oye, és que aquesta cançó la feu millor que el grup que porto, no? Però és una conya, això. Al final... segons que m'executis i el bé que et surti aquell dia i també és com respiri la sala, no? Si sí, sí, evidentment, cada concert és únic, no? Sí. Al final. Òscar, m'agradaria que m'expliquessis una mica com seleccioneu els temes que toqueu. Sou una bona colla d'amics. Som sis. Entenc que amb gustos musicals en ocasions similars i en altres, doncs, cadascú té les seves dèries. No, molt diferents. Molt diferents, sí, eh? Sí, sí. És eclèctic el tema. Sí, sí. Encara m'ho poses més difícil. A l'hora de triar temes, que quan decidiu aquest entra en el repertori? Doncs mira, comencem, al Nadal fem una selecció, cadascú fa una proposta d'una o dues cançons. Molt bé. Cadascú fa la seva proposta, llavors provem. Hi ha de tot, perquè hi ha algú que li agrada molt més el blues, hi ha algú que li agrada molt més la música de rotllo manga, no, per entendre'ns, més rockero. Jo, per exemple, m'agrada molt aquelles cançons que jo entenc com a himnes, no, de música dels 80, 90, música espanyola, de la que cantàvem abans amb la birra, amb els bars. No? I de vegades no pensem en nosaltres, sinó en l'oient, perquè sí que és veritat que abans teníem un set de cançons que l'hem anat canviant, veient com respon a l'oient. I després de mirar aquestes cançons, el que tenim, mirem si som capaços d'executar-la bé, que aquesta és una altra, que hi ha de vegades, jo què sé, I Will Survive, a tothom li encanta aquesta cançó. No tinc nassos de trobar la veu correcta per executar-ho bé. Pues no em veig capaç de sortir a un escenari i cantar-la. No? Ara també et dic una cosa, eh? Si comences a tocar-la i poses el micro, la gent ja s'encarrega. Sí, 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 però... I això ho fan professionals que cobren, eh? Que cobren i molt, eh? Que tenen caché. I jo ho faig, però no me la puc jugar. Llavors, de vegades descartem per això, perquè no som capaços d'executar-la en condicions, no? Però al final sí que la selecció
és una selecció que la gent li agradi, que la gent li faci cantar i ballar, no? També a la jove. No fiquem reggaetones ni res d'això, però la gent jove també consumeix altre tipus de música. Jo què sé, ara mateix està de moda el Sweet Caroline, no? Del Neil Diamond. De vegades és perquè es fa servir en un TikTok, per exemple, de vegades és perquè l'escolten en un anunci, no? De vegades aquestes cançons, que per nosaltres són clàssics, sí. Per ells són com l'últim. O el Será Perquè Te Amo, no? Dius, sí, exacte. Això, sí. Dius, això té més anys que jo, què sé. Sí. Doncs pues ara està super de moda. I penses, però com pot ser que l'estiguin cantant? No, és que l'han escoltat altres àmbits. Però, pues ja, això, però ja està bé, benvingut sigui, no? Ho tenim en compte per això, per engrescar la gent i cada un any vingui a l'altre i que em porti més gent, no? Que és el que hem aconseguit, aquesta crida, per dir d'alguna manera. Molt bé. Recordem que es tracta d'un concert benèfic, va començar com un concert a l'ús, s'ha convertit en un concert benèfic per les persones damnificades per la Dana. Quin impacte espereu que tingui aquest concert en aquesta comunitat del País Valencià, en aquesta comunitat afectada? Bueno, l'impacte econòmic és el que és. És a dir, nosaltres el que recaptarem no donarà per fer un pont, per entendre'ns. ¿Vale? El que hem buscat és una fundació que és la Fundació Horta Sud, que és una fundació que porta 50 anys d'història. O sigui, està molt consolidada, coneix el terreny, de fet estan a Torrent, la seu, i estan visquent molt de prop i molt a la pròpia carn allò, no? I els vam buscar amb ells perquè no volíem, no sé com dir-ho, volíem algú que fos molt de la terra i molt d'allà i que tinguessin clar ells on ficar els diners. No els hem preguntat què farem amb ells, vale? Però sí que creiem que segurament faran un bon ús, no? I porten 50 anys, suposo que porten tasca i que ho estan fent bé. Ara mateix ells porten quasi 700.000 euros recaptats. Doncs nosaltres posarem el nostre granet de sorra. Molt bé. I quin missatge t'agradaria transmetre a tota la gent que pugui venir demà al concert? De cara parlo missatge amb la Dana o missatge pel concert, perquè són diferents. Missatge per la Dana, no? I pel motiu d'aquest concert. Sí. Jo, el que vam pensar nosaltres, vale? És que això ens pot passar a nosaltres. Que el riu passa per aquí i tenim un torrent que passa pel poble, per aquí, per Sant Feliu. Sí. Vale? El tenim tapat, però passa poc de casa meva. La meva filla tenia por, aquell dia que sortia tot per la nit, no? I per mi la reflexió és, tinguem-ho tothom al cap, perquè és que ens pot passar, i hem d'estar a l'aguait, que no ens hem de perdre això en conya, no? Que el canvi climàtic mata i ho estem veient. I hem de tenir cura amb el que fem tots. I, bueno, però aquesta és la part, diguem, emocional, la part intrínseca és, escolta'm, posem el nostre granet de sorra amb l'aportació econòmica que està fent, però escolta'm, anem a passar-nos-ho bé, que la vida són dos dies i es tracta de gaudir. Molt bé. Hem d'intentar ajuntar-ho sí, tot, eh? Està clar. I la idea és aquesta. Molt bé. Entrades, si algú es desperta això a última hora i vol venir al concert demà. Pues sí. A veure, nosaltres, a la plataforma Mutic, que és una plataforma de ticketing, de venda d'entrades, poden comprar l'entrada. Vale? Si busquen per Bulldogs, per exemple, apareixem allà. Hem obert fa no poc a Atrapalo, per si hi ha algú que escriure Mutic, perquè va amb C i amb K, és més complicat per comprar dintre d'Atrapalo. No hi haurà taquilla, no podem posar una persona. Tothom ens està ajudant, està col·laborant, l'empresa de neteja, els saladors, la sala, està ajudant tothom per poder aportar, però no podem posar més recursos. Vale? I si algú ve allà a la porta i vol entrar, fins i tot amb el concert començat, pot entrar amb el mòbil, amb aquestes plataformes, i comprar l'entrada, i podrà accedir sense cap problema. Perquè la venda romandrà oberta. Molt bé. Recordem que les portes s'obren una horeta abans, sí. A 9:15 de la nit, però que el concert començarà a 9:45.
Sí, en el fons tindrem una o dues persones a la porta per entrar, però si som 450, 470 les persones que som allà, és un bon número, no? I hem d'anar fent l'accés, i a més que si entren també col·laboren si consumeixen, hi ha un bar. Molt bé. Pues, escolta'm, així ells es refresquen i a més ajuden. Perfecte. Doncs Òscar Daza, vocalista de The 40 Bulldogs, moltíssimes gràcies i esperem que el concert de demà sigui tot un èxit. A vosaltres, merci. Que vagi molt bé. Gràcies.